Gràcies, senyor síndic. Debatem avui d'una nova modificació de la ja polèmica legislació en matèria de pensions. I voldria dividir en dues parts la meva intervenció. La primera, les modificacions que es plantegen i els canvis del funcionament del pla són una conseqüència més d'un model que a hores d'ara encara continua generant molts dubtes, manca de claretat i, sobretot, incomprensió de quin serà el resultat final i els seus efectes. A més, els canvis constants amb aquesta legislació no fan més que mostrar que el model ni estava ni continua estant encara prou assentat. I no vull recordar els avisos, nombrosos avisos fets ja en aquesta qüestió per part de la consellera Rosa Gili. Per altra banda, i sense que es vulgui barrejar una cosa amb l'altra, el fet de que els empleats de la CAS i els empleats del Fons de Reserva de Jubilació participin d'aquest pla, considerem que és un aspecte positiu i que, a més, és una demanda efectuat per ells. En aquest sentit, el nostre vot global sobre el projecte de llei serà d'abstenció. Nosaltres només farem 2 de 3, no farem el complet. Però que quedi molt clar que aquesta abstenció formulada avui no treu per res els dubtes que han existit sempre, que continuen havent-hi i que fins que no s'afronti aquest debat en profunditat hi hauran sobre quin serà el resultat final de l'aplicació d'aquest pla. Uns dubtes vinculats des de la fórmula de càlcul, des de les aportacions, que a hores d'ara continuen sense estar resolts i que els funcionaris continuen sense saber a hores d'ara, perquè ningú els ha certificat, quin serà la pensió resultant, i hi ha moltes casuístiques i molts casos diferents de l'aplicació de la legislació aprovada. Gràcies, senyor síndic.